Nosaltres també considerem precipitada la decisió i poc encertada, no?, de serveis territorials de tancament d'una línia aquest curs, d'una línia al Sant Cristòfol i d'una altra línia a l'institut. Per això que hem comentat, no estem al mig d'una diagnosi, que estem buscant una construcció d'un mapa escolar conjunt i, a més, pensem que és injust, no?, que no s'atén a raons sòlides pensades en la lògica ni de bé comú del municipi, ni de l'educació dels nens i les nenes, de la ciutadania del poble, i només l'únic criteri que s'utilitza és la matrícula, i pensem que hi ha més factors, no?, les necessitats d'aquestes línies a la zona, el perfil i les necessitats dels alumnes i les famílies, manteniment de projectes educatius de cada centre i el tancament de línies d'escola pública justament arriba l'any anterior a que s'estiguin revisant els concerts de les escoles concertades, no?, que es revisen aquest any els concerts de les escoles de secundària i l'any vinent es revisen els concerts de les escoles públiques, i pensem que hi ha un posicionament polític darrere d'aquesta decisió i que no és un posicionament polític neutre, perquè si nosaltres estem ja directament d'entrada als anys anteriors retallant unes línies de pública, ja garantim que s'omplin o que tinguin més facilitat per omplir-se unes línies d'escola concertada. I aquí és on penso que hem de fer un posicionament polític de país sobre realment quina educació volem, no? Com a país realment volem unes línies d'escola pública i protegir-les, que no segreguen, no? Unes línies que són per tothom, que garanteixen la igualtat d'oportunitats, fins i tot en temes com la llengua, com la immersió lingüística, que abans comentava la companya de la Quali. Llavors nosaltres pensem que poden existir sistemes d'escola concertada i aquests sistemes d'escola concertada a poc, com van entrar en el seu moment les escoles del CEPEC, poden entrar a ser dins del sistema, i que creiem que el partit o els partits que governen en aquest Ajuntament tampoc d'alguna manera poden estar a missa i repicant, en el sentit de que si nosaltres realment estem signant aquesta carta i veiem i entenem la situació actual, també hem de fer un posicionament per l'escola pública i per aquella escola que volem protegir, perquè si no sabem que en algun moment hi haurà una davallada de línies, perquè hi ha una davallada de la preinscripció, i si no aconseguim aturar-ho mitjançant una reducció de les ràtios, que moltes vegades veiem complicat, no serveix de res fer cartes i després no ensenyem quin posicionament polític tenim a darrere i per quina escola, per quin model escolar hi apostem. Hem arribat aquí perquè ens ha costat molt prendre algunes decisions abans, no? Nosaltres fa molts anys, no? Jo porto gairebé 3 anys ara al consistori, de les primeres propostes que vam portar era perquè ens preocupava la reducció que estava tenint a l'escola pública o el perill que hi havia en aquell moment davant de la baixada de la població escolar, i llavors vam dir que hem d'incentivar les escoles públiques, hem de proposar mesures per activar polítiques des de l'Ajuntament, incentivar projectes, garantir que tinguin bones condicions, que millorin les seves estratègies comunicatives per donar a conèixer tot el bo que fan, no? I el que se'ns responia és que no teníem competència. Llavors tenim uns deures per endavant, el temps que hem perdut no ens el podem tornar a perdre un altre cop, i per això pensem que és com abans millor hem de posar-nos amb el tema del mapa escolar i reactivar-ho i posar sobre la taula diferents solucions. Nosaltres apostem, no?, per consolidar les línies, per pensar un institut d'escola en algun dels centres, per la segona bressol, per les UCES, per reforçar el model pedagògic de l'institut. Totes aquestes coses són coses que pensem que ens hem de posar des d'allà i que no tenim més temps a perdre. I en aquesta línia sí que us recordem algunes mesures que pensem que són urgents a hora d'ara i en les quals ens posem a la vostra disposició, i pensem que ha de ser un acord de tots els grups per estar-hi tots junts en això, no? Primer us demanem que vosaltres us heu de definir d'alguna manera per quin model aposteu i anar-hi de cara i començar a fer passos que vagin més enllà d'una carta que està molt bé, que és un pas més, però hem de prendre una decisió més activa, si hem d'incentivar reunions, si hem de portar-ho a altres instàncies i a més des de les diferents eines que sabem que tenim com a administració pròpia o com a partits per altres bandes, no? Necessitem la demanda d'aquesta moratòria per tenir més temps. Ens hem de posar ja a recollir les dades per poder demostrar, no?, realment que premiar hi ha una situació de complexitat en la qual necessitem una reducció de la ràtio per donar-hi resposta, no? Avançant el tema del mapa, mobilitzar el SEMI, que no se'ns torni a parar el tema de les comissions, apostar per actuacions que reforcin els centres educatius, activar algunes de les polítiques que ja s'han estat parlant, no? Fa un any estàvem celebrant que l'escola Mar Nova ens demostrava que una cosa que vam donar potser gairebé com un impossible es va demostrar que era possible, i llavors creiem que salvar aquestes línies del Sant Cristòfol i de l'Institut és possible i que llavors ens hem de posar a fer-ho i estar a l'alçada, no?, d'aquesta comunitat educativa que ens demostra que hi ha passos a fer.